El turisme espacial es troba en els seus inicis des de que el 2001 Dennis Tito va iniciar una successió de milionaris disposats a pagar uns preus desorbitats per poder gaudir de les sensacions que fins al moment estaven restringides als astronautes. Fins ara, la indústria espacial russa ha estat la més interessada en promoure el turisme espacial per finançar el seu programa científic. Les poques persones que han gaudit de la ingravidesa i del plaer d'estar en òrbita al voltant de la Terra han hagut de viatjar a l'antiga estació Mir i darrerament a la ISS. Però sembla que els passos de la indústria civil per fer d'aquest model de turisme una experiència viable, tant tècnicament com econòmicament, estan donant els primers resultats. Gràcies a l'impuls que va suscitar el premi de la Fundació Express Foundation de l'empresari iranià Amir Ansari, es va iniciar una cursa entre la iniciativa privada, fonamentalment nord-americana, per promoure un vehicle espacial no governamental. L'any 2004, el projecte guanyador fou el de l'enginyer Barr Rutan, que des de la seva empresa Scarlet Composites va aconseguir fer 2 vols suborbitals en menys de 15 dies de diferència. La nau Spaceship One, la guanyadora dels $10 milions, es va dissenyar amb el suport de Tim Allen, cofundador de Microsoft, i va captar l'atenció de Sir Richard Branson. D'aquesta manera, el fundador de Virgin va iniciar la nova divisió Virgin Galactic amb l'objectiu de portar 500 passatgers cada any amb un cost per passatge de $200.000. Aquest preu rebaixa substancialment la xifra de $20 milions que van pagar els primers turistes espacials i, malgrat no ser un viatge de les mateixes característiques, permetrà posar a l'abast de moltes més persones la possibilitat de veure tot un continent des de l'espai i restar subjecte a la ingravidesa durant 2 minuts. Actualment s'està acabant el disseny de la Spaceship Two, que substituirà la primera nau de proves. En aquest cas s'ha pensat en la comoditat i la possibilitat d'acollir 2 pilots i 6 passatgers amb l'objectiu de fer inoblidable l'experiència d'un vol de més de 2 hores a més de 100 quilòmetres d'alçada. Philip Stark ha estat l'escollit per dissenyar l'Spaceport des d'on s'enlairarà la nau. Entre els primers viatgers només hi figura un català, que és Xavier Gabriel. El propietari de la Bruixa d'Or de Sort es mostra molt il·lusionat amb el projecte i creu que més enllà d'un caprici és un projecte col·lectiu que ha de suposar un pas més per a la humanitat. Jo crec que no és la meva aventura, és una aventura de tothom, és una aventura de tota la humanitat. Per un costat hi ha una part important de les persones que pensen que és un capritxo i un gasto estúpid, i per un altre costat n'hi ha com jo que pensen que és un gasto, el millor gasto que es pugui fer. Per exemple, la millor campanya de publicitat que s'ha fet des de Cristóbal Colón l'he fet jo, i al millor preu. Si ho compares amb qualsevol firma o gran firma que surt a la televisió, s'està gastant 2.000 milions en un any per impactar a 10 milions d'espanyols, que a la vegada 100.000 l'aniran a comprar. Nosaltres hem impactat a 250 milions de persones de tot el món, hem donat a conèixer Espanya, Catalunya i especialment Sort, que és el que m'agrada, per tot arreu, no? Els primers passatgers prenen una involucració especial en el projecte, doncs fan una anticipació del cost del passatge, que en el seu conjunt serveix com a inversió per desenvolupar el programa espacial de Virgin. Els primers vols es preveien per finals de 2009, però un incident al taller que l'empresa d'enginyeria aeroespacial Scarlet Composites té al desert de Mojave, als Estats Units, i que ha suposat la mort de 3 treballadors i ferides greus a 3 més, ha suposat un refredament en les previsions inicials. Malgrat això, Xavier Gabriel es mostra optimista al respecte i sense por del risc que el suposa el viatge. Jo cada dia estic més motivat, se'm passava el temps molt de pressa i últimament em costa més de passar i em sembla que és per les ganes que tinc de fer el viatge. Jo no tinc absolutament por a res. A més del projecte de Virgin Galactic, recentment des de Catalunya s'ha llançat una altra proposta molt més agosarada, la construcció d'un hotel a l'espai per part de l'estudi d'arquitectura de Xavier Claramunt. El projecte consisteix en que el 2012 es puguin realitzar viatges a un hotel orbital mitjançant una flota de transbordadors espacials. La inversió de 3.000 milions de dòlars que ha rebut de forma anònima haurien de permetre la compra d'una illa, la construcció d'una base de llançament, l'adquisició dels transbordadors i la construcció de l'hotel. Tot i el ressò que la notícia ha rebut en els mitjans, Xavier Gabriel es mostra escèptic que aquest projecte pugui ser viable. I possiblement es pugui calcular el cost que pot tindre posar un hotel en òrbita. Jo crec que l'any 2050 es començarà a parlar seriosament d'aquest tema. Sens dubte, Galactic Suites no només tindrà problemes de viabilitat econòmica, sinó també tècnica, doncs es fa difícil pensar que en només 4 anys es pugui desenvolupar una idea tan ambiciosa, sobretot veient les enormes dificultats amb què s'han trobat les potències tecnològiques com Estats Units, Rússia, Europa, Japó o Xina per poder desenvolupar els seus respectius programes espacials.
Mentre aquest projecte no sigui realitat, les persones interessades en fer turisme espacial s'hauran de conformar amb l'oferta de Virgin Galactic.